Parlavà! Primer lloc que visitem aquestes vacances a l'Empordà. Acaba de passar un tractor. Ens ve els tractors. Es cauen més tractors. Sí. Doncs anem a visitar el poble de Parlavà. No per res, sinó perquè ens faràs el nom. Sí. Simplement això és el motiu. I on està situat? Està a l'Empordà. A l'Empordà. Sí, sí. Està a prop de la Bisbal, l'Empordà, a prop de l'Escala, a prop de Figueres, a prop de Torrevella, a prop de Pals. Com diu aquí un cartell. Posa aquí. Ho dic perquè la gent quedi situada, Sí, sí. Doncs Bueno, doncs va. Parlavà. Parlavà. Som-hi. Maria, ja hi som. Tornem al carrer de la Mosca. Fantàstic. A Palau Sota també hi ha un carrer que es diu així. És fantàstic, això. Meravellós. Ai, que bonic. Sí. I aquí hi ha una bassa que hi ha d'haver moltes Uita, allà hi ha hi ha ànecs allà al fons. Quac, quac. Allà la plena de plantes. Sí. Té quines torratxes que hi ha aquí amb Ui, figures. Ui, perdó. molt maques. Ui. Plantetes, boniquetes, ben plantadetes. Ja som a l'església. Parlavà és un municipi del Baix Empordà amb 415 habitants, segons l'últim cens fet el 2022. Té 6,2 km² de superfície i limita amb els pobles d'Ultramort, Corçà, Rupià, Ullestret, Serra de Daró i Foixà. Està situat als peus del Montori, de 82,3 metres d'alt. Forma una plana regada pels rius Ter i Daró. Aquest últim travessa el poble de sud a nord. Segons sembla, on s'assenta el poble actual, s'hi ha assenyalat l'existència d'un jaciment iberoromà. La primera esmenta del poble seria al segle X, en un document de 1018, en una compilació de donacions atorgades per dur a terme la canongia de la Seu de Girona. Una donació que fa Ermessenda juntament amb el seu fill Berenguer Ramon. L'any 1314 el poble passa a formar part del terme del castell de Rupià, aleshores en mans del bisbe de Girona. Al llarg de la història, el poble de Parlavà ha tingut diferents moments de bonança i de crisi. En aquest cas, l'última gran crisi agrària i l'inici de l'atracció dels centres industrials durant les darreries del segle XIX, principis del segle XX, van fer que el poble arribés a només tenir 372 habitants l'any 1872. Llàstima d'aquest any de poques pluges, tu. Mimetitza amb el color de la pedra. I es mimetitza amb la pedra. Podríem dir que l'arbre es camufla. No li facis fotos. I ara preguntava què et semblaven els fanals. Els fanals. Estan buits. El vet està xulo. Sí. No sé, no... Està bé. No són creatius. Són pràctics. Però, si agafes aquell allà, com que no té vidre, no s'embruta. I per tant, veus a través de l'espai sense vidre i pots disfrutar del color de fons, en aquest cas el blau. En sèrio? Sí. No ho hauria dit mai. La perspectiva del clatell de la Maria fent una foto al carrer de la plaça. Acabo de col·locar el fanal a sobre el campanar. Tenia moltes ganes des de fa temps de passejar per Parlavà i es pot dir que hem passejat per Parlavà. De què hem parlat? De la Mosca. De la Mosca i de les cases plenes de parra. És a dir, que a Parlavà pots anar-hi a parlar i estar a la parra. Comencem. Corçà. Un poble que la Vera ens ha comentat que l'havia de visitar. L'anem a visitar i comencem des de l'ombra d'un pi. Som-hi. Per què es parla de la sota l'ombra dels pins? Perquè és l'ombra més fresca que existeix. Doncs anem a visitar Corçà. És el portal de Santa Maria. Ves al teu portal, Maria. Que resulta que ets santa. I ara tirarem una foto aquí. Aquí a Valvero, fent fotos a la Maria, com si fos una top model, al portal de Santa Maria de Corçà. Ui, quin xaiet! Un xaiet que fa bum-bum. És un xaiet. És d'aquells gossos xais, dic jo.
Ai. Ui, mira què hi ha allà dalt. The Lion King. Mira, aquí hi ha fanals, que allà, a la cantonada. Això és un fanal. Per això, aquí hi ha fanals, a la cantonada. Ai, quins coraçons més bonics, carai, tu. Això és maco. De moment anem a parlar del fanal. Que clar, a veure, segons la Maria, aquests fanals són senyors. Però clar, si ens fixem en quin edifici estan, que és a la casa de la vila, ja han de ser senyorials. Clar, és que això són fanals. Això són fanals. El coll que hi ha aquí és espectacular. Hi ha un escut allà al mig. Un cor. És un cor. Amb una corona. Un cor amb una corona, Mimi. Ai. Què has trobat, Vero? Estic llegint això d'aquest home, d'en Pere Comelles i Pons, que era un aficionat a la fotografia. El 13 d'abril de 1892 va néixer aquest senyor. Diu que va instal·lar això fotogràfic a casa seva, després se'n va anar cap a la Bisbal de l'Empordà. Firmat fins al 36. A mi també va estar per Barcelona. Se'l considera un dels pioners de cinema amateur. Amateur. Molt bé. Aquest no el coneixíem, no? Veus? No? Sempre s'aprèn història quan viatges. Allò que en diuen últimament microhistòria, en deien microhistòria, no és microhistòria, forma part de la història i és important saber-la. Carai, tu quin passatge per aquí? No ho sé, sembla que hi havia una porta, no sé, aquí, anava cap aquí. Curiós, carai, tu, has vist? Això és per quan obres la porta grossa, que queden les portetes petites. Tot i que és una porta molt grossa per una maneta tan petita. Oita, quina maneta. Anava a dir perquè no té mosques. Com si fos una cortina. La maneta, realment la maneta. És petita. És la maneta. És una maneta. Corçà és una vila i municipi de la comarca del Baix Empordà. Està format pel nucli principal, Corçà, el de Casavells, Casa de Parlars, Matajudaica i els veïnats d'Anyells i Penils. El poble de Corçà és esmentat per primera vegada l'any 878 per un precepte de Lluís Tartamut, el rei franc, que dominava aquestes terres. El document fa referència a una de les possessions del bisbe de Girona amb el nom de Quartàniu, heretat possiblement de la vila romana que havia existit als peus del Puig Rodó. El document de l'any 881, que confirma les possessions del bisbe, el poble hi és esmentat com a Quartiano. Més tard, al segle XI, passa a dir-se Quarciano, i finalment, al segle XVIII l'anomenen Corciano en els documents en llatí i Corçà en català. És l'escola. Té pinta, aquest pati. Prohibit fumar, sí. Això és l'escola de Corçà. No al final, ens ha posat. Ui, mira. Història! Història! Que guatxi! Qui sigui que l'hagi fet, si ha passat estones amb això. Amb el banc. És molt xatxi. Molt guapo. M'agrada molt l'escut d'aquest poble. És un cor. Oh, mira! Fanal. Al peu del campanar. Està fresc aquí. Amb la Vero ens estem ficant en un call. A veure si va per alguna banda. Sí que va per alguna banda, Vero? A veure què ens trobarem al final. Quina coseta, tu.
Des del gener de 1812 fins a finals de la Guerra del Francès, al maig de 1814, el Principat de Catalunya va quedar incorporat a l'Imperi francès i es va dividir el territori en 4 departaments. El poble de Corçà va ser integrat al departament del Ter, amb capital a Girona. La modernització del poble al segle XX va tenir com a fites destacades la instal·lació del telèfon amb 8 abonats el primer any, el 1961, la creació de la Mancomunitat d'Aigües Intermunicipal el 1965, la recollida domiciliària d'escombraries el 1967 i l'arribada de l'aigua potable i la construcció del clavegueram el 1970, junt amb la incorporació dels municipis de Casavells i Matajudaica l'any 1969 i la construcció del barri de Santa Cristina durant la dècada dels 70. Accessoriós. M'encanten aquestes curiositats. Que sí? Aquestes coses així enganxades aquí al mig que no saps mai per què hi són. Ui! Carrer del Mur i portal d'Anyells. Amb la campaneta. I els fanalets. De carrer, per favor. Quina tocada de carrer. Un poble net i sa. És com el túnel del temps. El túnel del temps. Quina... Ui, heu vist quina parra, amb quina quantitat de raïm que hi ha. Que aquí. El campanar. Curiositats d'aquelles que tens. D'això se'n diu una ceba amb potes. Sí, i antena. Aquestes petites. Quines coses més coquines. Ja ho sabeu, seguiu-nos al ritme!